I faré una proposta formal. Vostè dirà. La gent que va anar el 10 de juliol va demana un full de ruta. Vostè ha dit quin és el seu full de ruta, que és avançar per aconseguir el concert. Sí, senyor. Vostè sap que el full de ruta d'Esquerra Republicana és avançar per dir anem a fer un referèndum i decidim democràticament. Jo li faria una proposta formal, una proposta de país. No és una proposta de govern, és una proposta de país. Anem junts per aconseguir el concert econòmic a Madrid. Convergència, Esquerra. Si vol iniciativa, també. No, esclar. Però si no ens en sortim i ens trobem les portes tancades, comprometis a fer un referèndum d'independència a Catalunya. Comprometis a fer un pas. Li responc, i a més li responc directament. Jo celebro molt que vostè... home, vostès ho havien plantejat diferent, fins que vostè diu anem a intentar el concert econòmic. Aleshores, si sumem esforços i tant de bo poguéssim convèncer el senyor Montilla i la senyora Camacho. O negre el referèndum. En tot cas, si es fa, que potser un dia es farà, jo no li nego, perquè si som una nació i tenim dret a decidir, no hi hem de posar límit, no si es fa o no es fa. Contesto si vostè em deixa temps per contestar. Les majories socials que hi hagi a Catalunya... Tot i que